tot que sabeu on anem. Damn, les 27 i mig van molt bé per això, tio. Ale, pule! Ale, pule! Jo tinc muda a les angles, no tens excusa. Ale, pule! Per aquí, home, per aquí! Per aquí! Va, que passes! Ale, pule! Per aquí! Els dos pals. Ara ho pilles, no? L'any directe dels dos pals? Va, que passes, boig! Vas amb una mullet, boig! Ojo la soca! És que és tonto! Tens la mullet, passes! Ojo la soca! Jo ho dic perquè és com mensal. La trec no em toca a mi. Abans toco l'arbre jo. Sí, tio, però aquí com passes amb els dos peus? I si has passat? Mira, manillar, ja has passat? Et diré que tiri. Ai, com me cal. Bo! Això és fer joc de peus. Aquí la gent passa sense... Clar, com deia Lluís. Jo m'he parat perquè hi havia un tronc al mig, l'he arremblat. Jo perquè m'he trobat el tronc i l'he passat pel damunt. Tu t'ho veus si m'has tocat amb el pedal? Perquè he fet joc de peus, joc de peus. I quan tombes igual, joc de peus. Sí que te la fàcil. Free ride. Free ride. Vinga, seguim? All good? Well, it's to be fun. Tocón. Vale. Sí, per aquesta, no? Ja et dut. Vale. No està mitja pena, sembla això. Estava tan saquet. Trobo a faltar les gues quan vaig per aquests dos llocs. Fem així, si no l'òptica, hi ha pols, tio. Ole, que fa 18 m'ha quedat aquí. Ja, dude. No me lo toque. Passa el de Bunny Hop al damunt. Sí, silenci, calma. Sí. Hòstia, t'hauria de dir-ho, que et vas ni fort. Havia un tronco, tio. Sí. Però aquell a mi no me molesta, si no el dia l'hagués tret. No m'ha molestat, tampoc. Què? A què va bé aquí les mullet? Les mullet van per això? Ah, sí, sí, va bé. Van de puta mare les mullet per això. Va bé, però les pitjor no m'ha de fer, no? Bueno, s'han d'amortitzar. Ara sí que vindrà algú inclinat. Ara ve la part inclinada, ara. Vas cridant? Un saig de guardar distància no ho diuen. Sí. Però què, és molt derrapada o molt pot anar tirant? Jo també. Bueno, estamos en el tercer.
Oh, m'he enganxat al dit. Good. Està molt guapa aquesta. M'he enganxat un dit amb un arbre, tio. Això dic, allí és complicat perquè hi ha un moment que jo sempre m'equivoco amb un ballabert. És complicat, m'he enganxat perquè no està net. Però el bo que hi ha...